El conseller d'Acció Climàtica, Alimentació i Agenda Rural, David Mascort, ha assegurat als regants del Baix Ter una dotació mínima de 17 hectòmetres cúbics d'aigua que els garanteixin salvar els cultius, especialment de la poma i de l'arròs. En total, ells ja l'any passat ho van fer molt bé, van estalviar aigua de la que tenien assignada, i això eren més o menys 4 hectòmetres. Hi havia el compromís de que poguessin fer servir també aigua no regulada del propi riu. Hem calculat que això pot ser a l'entorn de 3 hectòmetres. L'aigua que faran servir dels pous aquests que farem, tot i que els primers que hem començat a fer tenim dificultats per trobar aigua, però en algun ja n'hem trobat. I llavors hem aconseguit una dotació de 8 hectòmetres i mig més, per tant, en total, més enllà dels 12 que vam sortir amb el compromís fa 3 setmanes, arribem a uns 16 hectòmetres per garantir com a mínim la supervivència. D'altra banda, també s'ha compromès a que hi hagi la possibilitat d'incrementar aquestes xifres en funció de les crescudes dels embassaments els propers dies. L'escenari ha canviat i les pluges d'aquesta setmana estan fent entrar molta aigua als embassaments i, per tant, també sortim d'aquí amb el compromís de que quan acabi l'episodi d'aquestes pluges que estem tenint aquesta setmana i les que es preveuen entre avui, demà i demà passat, veurem quina és la situació. Divendres hi ha comissió de desembassament, en la qual arribarem a aquests acords, però també arribarem als acords de revisar aquestes dotacions en funció de l'aigua que tinguem als embassaments. Per la seva banda, els regants no n'han sortit del tot satisfets de la reunió. Apunten que no és suficient, que les coses no s'han fet bé quan tocava i que han perdut la confiança. Jo crec que aquest govern ha perdut, almenys pels pagesos del Baix Ter, ha perdut la credibilitat. El que demanem és que, d'entrada, que es paguin les compensacions del 2023, ens ha dit una data que començaran a pagar, vale? Després, ajudes a les comunitats de regants del 2023, perquè ha rebuts que no han pogut comprar, doncs, i vam tenir uns gastos més importants. Ell ens ha assegurat l'aigua pels llenyosos, després els herbacis no estan a la llista, per exemple, el blat de moro no està a la llista, però bé, hem vingut amb algun representant del sector del blat de moro i estan molt, molt, molt... És que estan per plegar. Ara, bueno, ens han ofert subvencionar uns regadius que volem fer aquí, de 2.000 hectàrees, pressuritzar. Però, bueno, és que si haguéssim fet les coses de mica en mica i ben fetes, doncs així no estaríem. Ara és que el dia, doncs, jo crec, pressuritzar tot el Baix Ter. Pel que fa als arrossaires de Pals, apunten que amb el que se'ls ofereix només tenen per salvar un 20% del cultiu de l'arròs. Doncs, bueno, ens ha promès un tant per cent d'aigua per poder, doncs, fer això. I, a més, poder fer una superfície d'arròs. Estaríem parlant d'entre el 15 i el 20% de la superfície. Salvem, a veure, si el fer un 20% com a màxim i en el millor dels casos de la producció és salvar l'arròs, doncs sí, però econòmicament qualsevol empresa amb un 20% com a molt sobreviu, així de clar. La comunitat de regants del Baix Ter s'ha manifestat aquest dimecres tallant a l'alçada de la Pera la carretera C66 entre la Bisbal d'Empordà i Girona i, d'altra banda, estan pendents de la comissió de desembassament del Ter-Llobregat que tindrà lloc aquest divendres 3 de maig.